Fem respawn? No fem respawn? No podem. Espera, que he de carregar. Vale, tranquil. Copas, Ah. és la segona que vens al Vindicta i estàs aquí liant-la, Què? Sí. Espera't, Molt malament. aviam si avui torno a plorar com l'última vegada. Estaven a punt de... Sarau buscant les motxilles amb tutxanes perquè no les trobàvem. Fenrir, carinyo. Suposaré que estàs parlant a través d'un iogurt amb un fil. Tio el fil, sisplau. Tio el per què se't sent fatal. Què? Se't sent a distància, com si estiguessis parlant de dos... Suposaré que el teu micro, repeteixo, és un iogurt amb un fil al mig. Vale, l'has d'ativar més perquè se sent molt malament. Pot de iogurt USB. Jo ho havia fet això, del iogurt amb el cable. Però no era un cable USB. Ui, que boomer. No era un cable USB. Ara, per tu qui et creus, en Silver? Ah, mira, ja ha carregat. Sí. Aquest cotxe és força bo, 4x4. A la mierda. Ui. Ve la policia? No, vale. No, és algú dels nostres. I algú dels nostres estava... Alto a la resistència. Alto. Sisplau, senyor, baixi del veí. Però que ha volat. He portat de... Què ets tu? Em pensava que eres un bot. No, he portat el sub aquest i l'he tocat i ha volat. Per això no el torno a posar bé. Ah, mira, té GPS. Perfecte. Sí. Que anem amb el jeep. Agafa la ràdio. Copes, vols que fem un duel? Ho estava pensant abans, però no he gosat dir-ho perquè l'Antonero està enfadat. Vinga, va, un duel. No, comentari que no puc deixar perquè no trobo on... I ara què fem? Ballar. Això, sotspresident, on t'anem ara, què fem? Soc jo? Ets el sotspresident, sí? Jo crec que podem o anar a salvar aquests de la seva imminent mort, que no saben però els està a punt de... O l'imminent mort som nosaltres, sí. Declarar la nostra independència i anar a saltar una altra cosa que no estiguin saltant ells. Vale. Anem a terroritzar el poble d'aquí al costat. Aterroritzar-lo no serveix de res. El tema és... Els pobles no es van aterroritzar. En realitat el que vas a fer és a reclutar. Però, com que la Tonero no sap donar-los ordres, no serveix per res. Llavors, no serveix per res. O sigui, la Tonero que faci un chat online o alguna cosa. Però mentrestant... Un CCC de guitarra, sí. Exacte, un CCC domina la galàxia. Jo estic una mica ferit. Em pots curar amb plom, sisplau? Ah, sí? En sèrio? Deixa l'inventari. Un segon. Sí. Ah, no, el deixo l'inventari al terra. Bueno, o... Posa't aquí. Un segon, No marxarem mai. És el casco negre, Xana? Sí. Ets el casco negre? Sí, oi? Dispara. No, vés a l'inventari i agafa un xaleco de policia. Sí, agafo un de gendarmeria. Oh, ja em sento un nou. De res, a disposar. Sí, ets el mig oficial dels blaus. Que rata que ets. Que rata que ets. Que rata que ets.
més lleugeres. Caixa gran, Però- no es pot. No, la caixa gran no, però aquestes, eren d'aquestes. Aquestes jo abans ho he fet, hem posat el cotxe contra la paret del Sí, menjador és el que he fet jo, i he fet el loat, sí. bàsicament. He fet el mateix. Ara et treu tots els torniquets. Però no ens ha donat temps de fer la segona caixa, només la primera hi ha hagut de marxar corrents perquè ja havien matat el... Oh, Eh. Curar-lo. Curació ràpida. Per curar-lo. Ok.